750 ferits que han donat la cara per la llibertat de Catalunya. Manifestació que ha començat a la plaça de la Medicina a 7:15 i ara fa entrada aquí a la plaça de la Vila recordant aquest 1 d'octubre de fa un any. Un fort aplaudiment per ells. Demanaríem a la gent de les diferents entitats que haurà de llegir la frase que es vagin acostant cap aquí a la porta de l'Ajuntament. Sisplau, entreu cap a l'antic Picarol, perquè així podem fer que la gent que encara no pot entrar, que està molt endarrere, pugui venir fins aquí dintre. Sisplau, aneu situant. Avui, fa un any, la ciutat de Badalona va respondre, com ho va fer tot el país, d'una manera que no oblidarem mai. A la convocatòria del referèndum d'autodeterminació que va convocar el govern de la Generalitat. Tots nosaltres ens vam convertir aquell dia en defensors i defensores d'unes idees molt bàsiques, però que corrien el risc de ser trepitjades i eren la democràcia, el respecte a la diversitat, el dret a l'autodeterminació del nostre país. I ho vam fer cadascú de nosaltres aportant il·lusions, esforços i treball, compartint neguits i pors amb gent que no pensava exactament com nosaltres, però que compartia el valor de la llibertat de pensament i la lliure expressió de les idees. Una papereta i una urna van ser les nostres armes, i votant vam posar la democràcia com a punt neuràlgic de la nostra vida en comunitat. Compartir neguits i pors, però també emocions, converses, cançons i il·lusions per un país nou. Vam defensar les escoles, temples sagrats més que mai aquell 1 d'octubre, de la democràcia i de la comunitat ciutadana. Fa un any vam votar, i votant vam dir cadascun de nosaltres moltes coses. Avui, 12 conciutadans, recordant el vot de fa un any, dibuixaran una mostra de la pluralitat que una ciutat com la nostra representa. Mercè Cabrera, de Fambes. Jo el 1 d'octubre vaig votar per construir un país on l'educació fos el pilar més important. Jo vaig votar l'1 d'octubre per tenir molts 1 d'octubre. Sílvia Soler, d'Òmnium. Em sembla que va ser el David Fernández que referint-se a l'1 d'octubre va
volent ser república, vam aprendre a ser poble. Espero que no oblidem el que vam aprendre l'1 d'octubre de l'any passat. El 1 d'octubre vaig votar per poder fer fora el país als pobles barris. Els monitors i monitores del Xile vam votar perquè creiem en un país on l'educació serveixi com a base de transformació social. Armand Soler, Siri. Bona tarda. Per raons del càrrec, em trobo que entre dues aigües moltes vegades, entre dos suposats drets absolutament contraposats, i davant d'aquests he pensat que hi ha dues frases que podríem recuperar. Una és de l'Abat Estorrent. En un moment donat, l'any 49, davant d'un grup de nois i noies, els va dir: no feu pas política, feu pàtria. I una de les persones va dir: Abat, ens ho pot explicar? Va dir: molt fàcil. Quan feu política, notareu que us esteu dividint. I un altre pensament que he pensat que avui potser s'esqueia és atribuït a Voltaire. Voltaire, en un moment donat, en aquest moment de promoció com el nostre en aquest moment, va dir senzillament: no estic d'acord amb el que vostè diu i pensa, però em ratllaria que dic fill per tal que vostè tingui dret a expressar-se. Mariona Soria, del CD. Vaig votar l'1 d'octubre per defensar els drets i deures del meu país. No oblidi ni perdoni. Dani Pueso, de la plataforma Sant Roc Som Badalona. Votemos el 1 de octubre porque queremos una sociedad donde la diversidad social y cultural sea un valor. Perquè volem fotre fora a la xenofòbia i el racisme dels nostres barris i les institucions. Per això vam votar i volem. Jo no vaig poder votar. Soc estranger. Si pogués, votaria perquè soc català per elecció. Votaria per la llibertat. Votaria per dret humà d'autodeterminació de les nacions. També d'aquesta nostra nació catalana. Cati Teixidor, d'ANC Badalona. Hola, jo vaig votar en nom segur de molts ciutadans sí a la independència per aconseguir lluitar per un país més just socialment i més democràtic. Juan Guerrero, de l'Ateneu de Sant Roc. Vaig votar per la dignitat de totes les persones de tots els barris de la nostra ciutat. Montserrat Rovira, del Cos de Marina. Vaig votar per la democràcia, per la llibertat, pel nostre futur, pel futur de la meva filla i dels meus alumnes, que el seu futur sigui ple d'il·lusions i d'igualtat. A continuació, llegirem el manifest de l'1 d'octubre consensuat per la plataforma de l'1 d'octubre. Ara fa un any, l'1 d'octubre del 2017,
vam viure un dels moments més transcendents de la història del nostre país. Una de les expressions d'apoderament ciutadà, de resistència civil no violenta i d'exercici de la democràcia més importants de la història recent. Ara fa un any vam votar en referèndum la independència de Catalunya, que és la millor manera que té qualsevol poble sobirà per decidir com vol que sigui el seu futur polític. Un referèndum que ho va canviar tot. Ens vam unir per fer-ho possible i vam demostrar que la sobirania del poble sempre podrà fer front a qualsevol intent de reprimir-la. Perquè, malgrat la repressió de l'estat espanyol, els centenars de persones atonyinades, les urnes confiscades, la intimidació de la policia espanyola i les constants i infames amenaces, res no va poder aturar la ferma voluntat d'autoorganitzar-nos per aconseguir la lliure expressió del nostre vot. No va ser un referèndum normal, tranquil i serè, com hauria d'haver estat en un estat que pertany a Europa, que suposadament garanteix els drets civils i polítics dels seus ciutadans i ciutadanes. Va ser un referèndum que va demanar un enorme esforç de molta gent per fer-lo possible. Un esforç que cal reconèixer-nos i agrair-nos. Des de les persones que van organitzar tots els preparatius fins a les que van traslladar i custodiar urnes i paperetes, passant per les que van estar organitzant activitats durant tot el cap de setmana per mantenir i assegurar que els col·legis electorals estiguessin oberts, les que van desenvolupar la plataforma digital i les que van defensar dels atacs informàtics, les que van ser membres de les meses electorals, les que van formar part de l'administració electoral, les que van col·laborar voluntàriament durant tota la jornada, les que es van quedar a les portes dels col·legis per defensar les urnes amb els seus cossos quan va ser necessari. I finalment, tota la gent que va exercir lliurement el dret de vot. Després de l'1 d'octubre, la repressió de l'estat espanyol va continuar amb l'aplicació injustificable del 155 i l'obertura d'una causa absolutament injusta que afecta més d'un miler de persones i molt especialment les exiliades i les preses i presos polítics. No deixarem de lluitar ni un segon per la nostra llibertat, que és també indissociablement la nostra llibertat com a poble. Van votar 2.286.217 persones en condicions molt adverses. No ens cansarem de reconèixer l'esforç i la voluntat de tothom qui va participar. Totes elles, les del sí, les del no, les del vot en blanc o nul, són les que atorguen tota la legitimitat al referèndum davant la negació de l'unionisme per acceptar que Catalunya té tot el dret d'autodeterminar-se. El 1 d'octubre va ser el dia que van guanyar la democràcia i la llibertat, el dia que tot va canviar. I ara fa un any, el sí a la independència va aplegar 2.044.038 vots. Dies després es va proclamar la República Catalana. Tanmateix, la República Catalana no es va fer efectiva. El 155, la presó, l'exili, la constant vulneració de drets fonamentals, el creixent nombre de persones represaliades, però també el desacord entre les forces sobiranistes
sobre l'estratègia i els passos a seguir a partir d'aquell moment no n'han permès la implementació. Arribar fins al referèndum va ser molt difícil, però el que ha vingut després encara ho està sent més. Com a poble sobirà, ens comprometem a seguir mobilitzant-nos, a perseverar en la defensa del resultat del referèndum, a mantenir la fermesa en la resistència i la desobediència no violentes, a participar en la construcció de la República Catalana vetllant per garantir una vida digna per tothom, a trencar amb el règim del 78, a lluitar constantment per l'alliberament de totes les persones encausades en aquest procés político-judicial absurd i injust. I exactament el mateix us demanem a les persones que ens representeu a les nostres institucions. Recuperem tot allò que va catapultar l'èxit de l'1 d'octubre: voluntat, compromís, intel·ligència, estratègia, fermesa, perseverança, desobediència, no violència, esperança, autoorganització popular i molt especialment unitat. La unitat del sobiranisme és imprescindible si volem assolir la República Catalana. Reclamem-ho tot, exigim-ho tot i conjurem-nos per recuperar tot el que va fer possible l'1 d'octubre i atorguem tota la legitimitat al seu resultat. És d'aquesta manera com podrem trobar una solució democràtica al conflicte polític. I si la majoria del poble de Catalunya ho desitja, farem efectiva la República Catalana. Visca Catalunya lliure! Com cada dilluns, des de fa molts, masses potser, acabarem amb el cant dels ocells que avui interpretarà en Pere Soto.
eleccions que vam fer a Badalona el dia 3 van demostrar que els vots no divideixen, que la gent pot pensar diferent i conviure pacíficament al carrer. Qui ha intentat dividir-nos i enfrontar-nos al carrer? Qui ha decretat que els llaços grocs embruten el mobiliari urbà i per tant es multa a qui els posa? Encara que es digui el contrari, seguim tossudament pacífics davant les provocacions. Ningú no pot considerar que fer esclatar bosses amb pólvores de colors davant els Mossos protegits amb escuts, cascos i porres sigui violència. Volem saber per què l'Ajuntament de Barcelona va donar permís per fer una manifestació al centre de Barcelona. Una manifestació dels mateixos que van provocar tants ferits el dia del referèndum. Volem saber també per què els Mossos van carregar contra la gent concentrada pacíficament per evitar que els policies de la Junapol impedissin la plaça de Sant Jaume. No volem més provocacions en nom de la llibertat d'expressió. Governs, tingueu en compte, govern de Catalunya, no volem més provocacions en nom de la llibertat d'expressió. Hem commemorat l'1 d'octubre, la festa de la democràcia, però no ens hi volem quedar ancorats. Malgrat la presó i l'exili i malgrat la repressió, seguim i seguirem defensant la democràcia per tothom, els del sí, els del no, els en blanc, els que no voten. I la nostra dignitat, la de tots, com a poble. Visca Catalunya! Tenim unes plaques per col·locar a cada col·legi electoral. Els que viviu a prop, els que podeu entrar en relació amb l'associació de pares, amb els mestres, o simplement sou veïns, podeu endur-vos una d'aquestes plaques i penjar-la a la porta. És una placa que diu: aquí vam votar, aquí vam guanyar.